En l'apartat número 5 tractarem els assumptes dictaminats per la Comissió Informativa Municipal d'Economia i Especial de Comptes. I en concret en el punt número 1, proposta de la regidora delegada de Patrimoni, de la regidoria delegada de Patrimoni, de data de 9 de maig de 2015 sobre cessió d'ús d'edifici al carrer Harmonia 44 de Canals a l'Associació de Malalts i Familiars d'Alzheimer i altres demències de Canals. Algú intervindre? Té la paraula Vicent Torrido. Bé, bona nit. Des de Reiniciem Canals volem començar dient que nosaltres sempre no hem estat presents en les decisions que s'han portat a terme en quant a aquest tema amb anterioritat a aquesta proposta. Entenem que alguns passos poden no haver-se fet de forma correcta, però tot i això, després de conèixer el projecte del centre de respir i la proposta de servei que l'Associació de Malalts d'Alzheimer de Canals porta per l'edifici del carrer Harmonia, entenem que es tracta d'una molt bona opció per al poble. Vist el conveni, pensem que no hi ha motius d'inici per oposar-se a aquesta sessió. Creiem que es tracta d'una opció que millorarà un servei que ja està tenint molt bona acollida en la nostra ciutadania, que cobrirà necessitats essencials d'alguns malalts i malaltes i les seves famílies i que garantís que un edifici com el que tenim no estigui en desús. Complís, per tant, al nostre parer, una sèrie de condicions que, unides a la possibilitat que té aquest Ajuntament de controlar el servei amb l'opció de la prorrogabilitat del mateix, garantirà un servei adequat i en condicions per al veïnat. A més, entenem que es demana al carrer la posada en funcionament d'aquest centre i, per tant, evidentment, nosaltres, Reiniciem Canals, votarem a favor de la proposta. Moltes gràcies. De la paraula a Toni Orea. Bé, els que portem un poc més de temps en la legislatura passada com a regidors, aquest tema va ser molt controvertit en les discussions de diversos plenaris i com molts dels assistents saben, el Partit Socialista es va posar frontalment a la sessió d'aquest centre. Vull manifestar i vull deixar ben clar el recolzament del grup municipal socialista a la llavor diària que està fent l'associació d'Alzheimer a Canals i que evidentment necessita una millor ubicació per a desenvolupar la seva tasca. Avui en dia estem al govern i concretament aquest regidor és el regidor de Patrimoni i el que proposa aquesta decisió i el que va fer des del primer moment és posar-se en contacte amb l'associació d'Alzheimer. L'associació d'Alzheimer i el seu president, Arcadi Soriano, vam estar elaborant i així s'ha concluït junt al regidor de Benestar Social i s'ha millorat sensiblement tant el conveni com el futur desenvolupament de la sessió, perquè enteníem que la sessió, tal com estava feta, tenia falta de requisits i no ens agradava, perquè el Partit Socialista el que sempre ha defensat i continuarà defensant és que aquest edifici públic que va néixer com a centre de dia sigui algun dia un centre de dia administrat i gestionat per l'administració pública per a donar servei a tots els ciutadans de Canals i no a sols a uns. Donat el problema que tinguem ara i donat la responsabilitat que tinguem ara, nosaltres evidentment no anem a posar-nos a la sessió perquè també hem vist una col·laboració molt bona, una col·laboració, podem dir inclús exquisita per part de l'associació d'Alzheimer, i fruit d'aquesta col·laboració és la firma d'un pròxim conveni que faça que aquesta sessió no siga només la sessió d'un lloc públic, perquè això és el que anem a votar, la cessió d'un edifici a una associació. El que hem aconseguit aquest equip de govern és que aquesta col·laboració, si vagi més enllà, se faci una comissió de seguiment, una comissió de seguiment que millori les condicions dels usuaris d'aquesta associació d'Alzheimer, que puga l'Ajuntament col·laborar en l'associació d'Alzheimer més de lo que teníem quan vam arribar al govern, que era simplement la cessió d'un edifici pur i dur. Perquè aquest edifici pur i dur, la veritat és que ni a l'associació d'Alzheimer tal volta li interessava, ni pensàvem que l'Ajuntament. Hem millorat aquestes condicions i també siguem sensibles a les necessitats de molts malalts, de molts usuaris que n'hi ha a la població de Canals. I per tant, en aquesta responsabilitat que la tinguem i que sempre hem exercit, el vot nostre serà d'abstenció per coherència amb les decisions anteriors en la legislatura passada
i no anem a posar-nos, perquè de fet el treball previ, que és lo important, en el treball previ hem col·laborat i hem donat impuls a que este centre es posi en marxa de la millor forma per a tots els canalins i canalines, que és realment el que pense que ens interessa. Moltes gràcies. Té la paraula Toni Sánchez. Simplement dir, tant com a regidor de Benestar Social i com a portaveu de Compromís, que el que tenim clar des del començament de la nostra participació en l'equip de govern era que aquest edifici, que fins ara estava buit, havia d'estar ple, que el nostre eslògan de que estem per les persones es farà realitat. No enteníem que aquest edifici a hores d'ara encara estiguera buit i sense vida, i que el que volem és donar un recolzament a l'associació d'Alzheimer, i no sols per el... Si vull dir que també Compromís durant la gestió d'aquest conveni o d'aquest contracte de cessió sempre ens havíem oposat perquè no estàvem mai d'acord en el procediment que es va establir. A hores d'ara aquest procediment està també tancat i conclòs, per tant s'ha d'executar. Hem fet gestions també davant de la Direcció General d'Atenció a les Persones en situació de dependència. La situació econòmica del govern valencià és la que és, i també la resposta és que fins al 2017-18 no podríem comptar amb recursos econòmics públics per tal de poder arribar al conveniat del 50% de les places que tinguérem. En aquest cas, l'Ajuntament, després de tot l'expedient que es va fer de reversió d'aquest centre, no estem en condicions de obtenir ninguna plaça. Per tant, entenem que la solució, i no tenim ningú problema com a partit i com a Compromís en canviar el nostre parer, és a dir, vam estar en contra no de la cessió sinó del procediment, i en aquest cas creiem que és una bona solució el que l'associació d'Alzheimer sí que pugui començar ja a fer ús d'aquest espai que volem, com ja he dit, que estiga viu i que estiga al servei de... I sobretot per això, perquè el retorn dels beneficis va més enllà de solament els propis usuaris, sinó que també hem de valorar l'aportació que fem a tots els familiars comunitat de Respir. És a dir, no solament estarem cuidant de les persones majors en situació de dependència, d'Alzheimer o d'altres demències, sinó també de tots els seus familiars i, en definitiva, del poble de Canals. Per tant, el nostre vot serà a favor. Moltes gràcies, Toni. Algú més vol intervindre? Sí. Bé, és un tema de gran magnitud, però que crec que hem de manifestar-nos, no? Tots els grups presents. Sí que és veritat que de vegades és fàcil arribar a un lloc i trobar-te amb una decisió en la qual no has estat treballant en els preàmbuls, i per tant el parèixer en aquesta decisió és molt més senzilla que si portes 12 anys, 4 des del govern i 8 des de l'oposició, lluitant per la construcció a Canals d'un centre de dia gestionat al 100% per diners públics. Quan portes 12 anys lluitant per això, dintre d'aquests 12 anys te trobes que ja fa 11 o 12 hi ha un compromís de l'aleshores consellera de Benestar Social així a Canals, en aquest lloc en el que ens trobem, dient que anava a fer-se el centre de dia i que anaven a pagar-ho ells, la Generalitat Valenciana governada per el Partit Popular, que posteriorment l'Ajuntament de Canals cedís i dona aquests terrenys a la conselleria que havia promès que anava a fer-los, i tot això ocorre al voltant de l'any 2006-2007, i ahir n'hi ha un canvi de legislatura municipal i ens trobem que coincidís govern municipal amb govern autonòmic. Probablement la ignorància en aquell moment, avui ho tinc molt clar, en aquell moment ignorància, de dir bé, PP a Canals, PP a València, compromís de fer un centre de dia a Canals, terrenys cedits, la televisió havia gravat les imatges, blanco i en botella. Blanco i en botella. 8 anys de govern amb l'alcaldia del Partit Popular i majoria absoluta els últims 4 anys, i ens hem trobat amb un procediment de capa caiguda, un procediment que cada vegada com els carrans cap arrere.
que si eliminem l'obligació de la Generalitat de construir-lo, que si ara ja no el construïm la Generalitat, ara el construïm amb diners públics, que si ara demanem que ens tornen els terrenos, que si ara l'edifici es desafecta, que si ara ja no li diguem centre de dia, que si ara li diguem centre de major o centre de respir. A la fi ens hem trobat durant 8 anys els regidors que hem estat en l'oposició amb un no sé cap a on anar. O sigui, ahir tinc això, des de València no m'ho volen gestionar i jo no sé què fer. Es van intentar fer bases per a licitar-ho, un any i pico, al final res. Es va intentar fer moltes coses i al final res. En aquest procés, en aquests últims anys, els últims 2 anys, el centre d'Alzheimer de Canals, l'associació de malalts d'Alzheimer i altres demències important, que no ens centren només en l'Alzheimer, sinó en totes les altres demències que n'hi ha al voltant de l'Alzheimer, comença a mostrar interès. Probablement, com han dit alguns companys, i evidentment gent de Canals ho té molt clar, i així ho hem manifestat sempre, qualsevol ús social abans d'estar parat. Qualsevol ús social abans d'estar parat. I això ho sap el president, que està així, i ho saben la resta de gent que heu assistit als plenaris que com aquest tipus han hagut d'estar ara. La qüestió és que gent de Canals, en els últims 2 plenaris en els que s'ha treballat sobre aquest tema, ens hem abstingut sempre. No hem votat ni a favor ni en contra, perquè entenien que votar en contra era probablement anar contra aquest ús social i el votar a favor era anar en contra del procediment. Per tant, arribat a aquest moment, que és el definitiu, en aquest tema hem d'aclarir 2 conceptes. Primer, el procediment seguit, administratiu, polític, econòmic, etc. I per una altra part, l'aspecte social, sanitari i de treball que feu o que fa el col·lectiu este en part de la nostra societat. Per tant, separat això, desgranat i aquests 2 temes, i quedant clar que critiquem, com hem criticat fins ara el procediment, ens trobem en la situació durant aquests mesos de veure si aquesta altra meta, aquest altre objectiu que gent de Canals sempre ha demanat, que era que la Generalitat Valenciana es fera càrrec del centre de dia, arribava. Com molt bé ha dit el company Toni, crec que ha quedat prou clar en la seva intervenció, ens trobem que la Direcció General de Serveis Socials i Persones en Situació de Dependència de la Conselleria de Benestar Social ens diu: diners no n'hi ha. Diners per a subvencionar i gestionar un centre de dia, de moment no n'hi ha, ni per al 2016 ni probablement per al 17. Pot ser que a partir del 18 el 50% de les bonificacions dels bonos socials, que és com se sol dir, el 50% es subvencionem, però no mai en gestió directa. Clar, ens trobem en una tessitura que, per acabar ja i ser clar i ras per si m'estès i no m'he sabut explicar, o cedim el centre de dia o l'edifici al carrer Harmonia a l'associació d'Alzheimer, que és l'única que s'ha mostrat interessada, i li donem ús, o parem i fins al 18 el tinguem parat l'edifici, esperant que potser en el 2018 la conselleria que hi ha ara al càrrec es faci a càrrec. Per tant, després de tot este argument, dir, manifestar el sentit del nostre vot, gent de Canals votarà a favor de la sessió. Toni, vols intervindre? Bona nit, aprofitant que està així el president, els socis o possibles usuaris, dir primer i principal, per fi tingueu l'edifici que es mereixeu. Per fi. Crec que servici, edifici acomplirà clara i sobradament aquell per el que es va construir, donar un servici necessari per al poble de Canals, bo per al poble de Canals i que segurament de molt bona qualitat. Jo crec que més val tard que mai, per almenys crec que avui ja hi haurà altres tipus de vots a l'hora
de fer la votació per aquesta proposta, una proposta que va ser iniciada per l'antic equip de govern que avui estem a l'oposició. Crec i estic segur que la col·laboració que s'ha posat en dubte, la col·laboració d'AFA ha sigut encomiable abans, ara i segur que serà en un futur. Per tant, sols dir que el vot, com no podia ser d'una altra manera, del Partit Popular serà favorable, i sols volia dir, i per completar la meva intervenció, és que tingueu el grup popular a la vostra disposició sempre que ho necessiteu. Molt bé, gràcies. Si us pareix, passem a votació. Vots a favor? Reiniciem. Gent de Canals, Compromís i Partit Popular a favor. Vots en contra? Abstencions? Esquerra Unida i Partit Socialista. És que jo parlaria de l'explicació del meu vot no. Una vegada més tenim damunt de la taula i ja s'ha dit per aquí per passiva les sessions de l'edifici de carrer d'Harmonia o de tal forma s'entrevia a la sessió que m'ha dat 6 milions de temes. Sabem perfectament la postura que Esquerra Unida ha tingut en aquest tema. Nosaltres sempre hem votat en contra per la sessió d'ús, no per l'entitat en si, per la llavor que fa ni res, sinó per la forma en què s'ha fet aquesta qüestió. Concessions que devien de ser obertes, publicitades i transparents. Aquest equip de govern ens veiem en la tessitura, com ha dit, no sé qui ha dit, si ha sigut Toni o en un expedient finiquitat, pràcticament, on sols cap aquesta postura, o cedim el centre o no cedim, i entonces té que esperar-se, com ha dit Ricardo, 2 anys o 3 anys per poder tornar-lo a posar. Per tant, el procés era indiscutiblement imparable i per tant tenia crisi. Jo no podia fer una altra cosa que escoltar els meus companys, m'han fet capgirar un poc la situació, però sempre he valorat 2 postures. Una és el que ha dit Toni antes, que l'associació estava disposada, com bé va dir el seu president, a fer una comissió de seguiment per les seves actuacions. Per tant, estarem nosaltres pendents del que es faci. I un altre, el més important, és dir, el fons de la situació. El fons és importantíssim, és una llavor diària que l'associació fa, que té, com ha dit Toni, una part social molt important al restant dels malalts i una utilització de l'edifici que estava parat. I la part negativa és la forma que s'ha portat a això lloc. Crec que un ajuntament deu de ser obert i donar participació a tothom que vulgui entrar dins d'aquestes concessions. Per tant, a la meva explicació he canviat el vot en contra a l'abstenció per tal sentit. Gràcies.